Continuem una setmana més amb la història al voltant de la mobilitat a la plaça Joan Alsina, una història que remunta ja fa 2 mesos i que enfronta l'Ajuntament i els comerciants de l'Estalvi per la prohibició de circular per part de la plaça. La setmana passada es va convocar una reunió que sembla que ha avançat una mica a la resolució del conflicte, però tot depèn de qui parli del tema. La reunió que van mantenir dimarts de la setmana passada l'Ajuntament, els veïns i els comerciants del barri de l'Estalvi va servir per fer una nova proposta de mobilitat a la plaça. L'Ajuntament no vol renunciar a la prioritat pels vianants, a bona part de la plaça Joan Alsina, però podrien obrir de manera parcial la circulació per poder fer la volta completa en diverses restriccions de velocitat, sobretot. Hem posat damunt de la taula una proposta que implica obrir la plaça, implica un trànsit a 10, per exemple, implica que doncs, els cotxes estaran redistribuïts d'una manera diferent i ara estem a l'espera de que comerciants ens diguin la seva resposta. Per part dels veïns ja hi ha un acord i aquest acord consistiria en que peatons hi guanyin, però cotxes també. La clau està, segons l'Ajuntament, en la implementació de la zona vermella a partir de l'1 de juliol. La zona vermella és la que ens facilitarà que aquell lloc que fins ara potser hi havia un cotxe amb tot el dia, n'hi puguin haver 6 de mitjana. I això què facilitarà? Facilitarà l'intercanvi de cotxes i facilitarà el comerç. Aleshores, en el moment que hi hagi zona vermella, estem convençuts que tot el tema es veurà molt més bé. La proposta ha estat ben acollida per l'Associació de Veïns. Tanmateix, els comerciants no ho acaben de veure del tot clar. Ens ha sorprès una mica perquè la notícia que hi ha és que ens han de passar un nou dibuix perquè el que nosaltres presentàvem com a alternativa sembla ser que no és viable i ens han de presentar un nou dibuix. Aquest és l'acord que ells parlen. Et diuen que reconeixen que no dona els resultats que esperaven. Clar, tot plegat a nosaltres ens quedem una miqueta parats perquè el barri en si no havia demanat mai que tingués cap problema. Per tant, tota aquesta mobilitat que han pretès posar ha vingut imposada per part d'ells. Hi ha masses vegades doncs, les coses les diuen com les diuen i llavors resulta que no acaben de ser com han dit i hi ha una vegada més doncs, no ens ho acabem de creure perquè si ho volguessin obrir, jo crec que no hi ha massa problema per obrir-ho. Però bueno, no sé quin és el dibuix nou que presentaran. De moment donen feina a gent que dibuixa. La proposta de l'Ajuntament també vol crear una plataforma única des d'Eduard Corbella a Ramon Llull per poder girar o donar la volta a la plaça, habilitar noves zones de càrrega i descàrrega a la part sud de la plaça i la creació d'un aparcament de 100 places pels veïns en un solar entre els carrers Aragó i Eduard Corbella. Els comerciants rebran la nova proposta per escrit durant els propers dies.